Hola, sóc Lis Castro una altra vegada i us volia ensenyar una cosa. Mira, és la prova del llibre. Oi que fa goig? El problema és que això només és una petita part del projecte, perquè fer el llibre és més o menys fàcil. Fer que el llegeixin, això sí que és més complicat. Per això que us volia ensenyar la meva biblioteca. Mira, anem endins. Les biblioteques als Estats Units són un punt de trobada per la comunitat. En aquesta sala principal veieu la taula on la bibliotecària posa les novetats d'interès especial. Quan la gent entra, és la primera cosa que veuen. Vull que vegin el llibre de What's Up with Catalonia. Perquè la gent d'aquí aprengui sobre Catalunya, hem de posar el llibre al seu abast. És per això que us demano el suport a través de la campanya Barcami. Ja hem arribat al primer objectiu, però si tenim més diners podem enviar més llibres. De fet, tots els diners per sobre de l'objectiu faré servir per enviar encara més llibres a biblioteques com aquesta, a diaris i a polítics arreu del món. Gràcies pel vostre suport.